Les futures promeses del tennis català i espanyol es donen cita a Can Sales. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa acullen la setmana vinent la 8a edició de la Yellow Cup, que per 6è any consecutiu serà campionat d'Espanya cadet per equips. En total hi participen 58 equips, 32 de masculins i 26 de femenins, procedents de diferents comunitats autònomes. El tennis barcino aspira aquest any a fer-se amb el títol en les dues categories, sempre amb el permís del Barcelona, el València i el Tennis Espai madrileny. Els anfitrions, amb el seu equip masculí, s'han marcat arribar lluny en la competició, sempre i quan puguin comptar amb Álvaro Guillén, número 1 del rànquing sud-americà sub-16. A la presentació del torneig s'ha posat de manifest l'alt nivell dels participants. És una edat molt bona perquè veus realment jugadors que segurament els veuràs més endavant a Wimbledon, a Junior, que és el segon pas, i després ja ho veurem, perquè avui en dia està comprovat que maduren molt tard. O sigui, aquí veiem jugadors que doncs, fa dos anys hi havia, va passar aquí el Davidovic, que després va fer, em sembla, final de Wimbledon, on va guanyar el Carlos Alcaraz l'any passat, que el Roland Garros també, no sé si ha fet... Bueno, jugadors molt realment que segurament els veurem aviat a nivell professional. No? La federació a nosaltres ens fa goig, no?, veure que la majoria de clubs que jugaran al torneig són catalans, i això demostra la salut, no?, del nostre tennis català, que ajuda, no?, a fer molt més gran el tennis espanyol. La Yellow Cup arrencarà aquest dilluns amb la presentació i la desfilada dels equips. Els primers partits arrencaran el dimarts 2 a partir de 8:45 del matí. Les finals del quadre principal i de consolació estan programades pel dissabte 6 al matí amb l'objectiu de lliurar els premis cap a les 2 de la tarda. A més de Can Sales, alguns partits es disputaran a les instal·lacions del tennis castellà i del Club Agara.